Per les que ens veieu des de l'ordenador, anem a començar la xerrada de què en sabem de la lactància materna. Ara, a partir d'ara, no em veureu a mi, sinó que només veureu la presentació, però em sentireu com ho explico. D'acord? Bueno, doncs llevadona, ja sabeu, tres llevadores, la Maria, la Sònia i la Cristina. Cada mes, més o menys, anem fent una xerrada d'un tema diferent, un tema que ens sembla interessant. I vam pensar en fer-ne un de la lactància i direu per què, quan suposo que a totes us expliquen 50 milions de coses de lactància i pel carrer veieu cartells, el ginecòleg segur que us ho diu de passada, la llevadora també us ho explica molt a les classes. Bueno, doncs perquè potser de tant que ens en parlen no en fem el cas que n'hauríem de fer, o això és el que nosaltres potser ens arriba quan veniu a parir, no? Llavors, doncs, nosaltres intentarem donar-vos la visió que en tenim, part, és a dir, que potser és més repetitiva, més algo que ja sabeu o que us hagin pogut explicar, parlant més la part anatòmica i fisiològica del que és la lactància materna, de qui la recomana, de què és el que ens aporta a la mare i a la criatura, i després una altra part on hi intervenen les emocions. El perquè de la lactància i on té a veure amb les emocions. I aquí nosaltres creiem que és el tret que ens distingeix de la resta, no? Perquè moltes vegades tenim molt en compte el que és la part funcional i les emocions de la mare, el nen, el pare, els germans, doncs no les tenim en compte i són molt més importants fins i tot que la part anatòmica. Bueno, i dit això, doncs bueno, jo començo, faig la primera part, que és la part més anatòmica, vale? I us diré doncs, que les recomanacions, per què hem de donar el pit? Doncs bé, les principals organitzacions a nivell mundial, encarregades de la criança de les criatures, com l'Organització Espanyola de Pediatria, l'Organització Mundial de la Salut, recomanen una lactància materna exclusiva durant 6 mesos com a mínim i després complementada fins als 2 anys, un mínim també, però després la lactància pot durar tot el que la mare o la criatura vulgui. D'acord? Aquesta gent, si ho diu, és per alguna cosa, no és que realment s'ho inventi. De sobte hagin dit, mira, 6 mesos perquè sí. Doncs bé, s'hi han posat, ho han estudiat i han vist que realment hi ha moltes millores, doncs, fent aquesta lactància com a mínim en 6 mesos. Quins beneficis tenim? Aquí us n'explico res, només he posat 3 beneficis de cada cosa, perquè si no podríem estar fins demà parlant dels beneficis de la lactància. Doncs té elements, per al nadó, té elements nutritius que només es troben a la lactància materna. Si tu compres un pot de llet amb pols, doncs no tindrà tot el que té la materna, perquè no prové del mateix lloc. La volen imitar de moltes maneres, però òbviament no s'aconsegueix. Conté aquestes immunoglobulines, això no vol dir res més que el que conté són vacunes. La vacuna, que són les vacunes que nosaltres li donem a la criatura abans de néixer, abans no li comencin a posar vacunes externes, doncs la millor vacuna que li estem donant li donem nosaltres amb la llet de la mare. I després disminueix el risc de càncer infantil. Quan parlem del càncer infantil, parlem prèvia a una lactància exclusiva mínima de 6 mesos. D'acord? Els estudis estan fets en això, no en donar el pit un mes. Òbviament és millor donar el pit un mes que un dia i 2 mesos que 2, etc. No? Però els estudis estan fets en 6 mesos. Els beneficis per la mare. Doncs, bueno, el primer de tot, prevenció de les hemorràgies postpart. Vol dir que després del part, les que heu parit ho sabreu i les que no us ho expliquem, doncs us hem de posar oxitocina per a que la matriu, que s'ha fet gran per a que hi càpigui aquesta criatura, torni al seu puesto. I us la comprovarem moltes vegades, aquesta matriu. Mirarem que la matriu vagi baixant. Doncs, aquesta oxitocina que nosaltres us posem per la vena, la criatura, en quan està popant, està segregant oxitocina al teu cos. Per tant, no cal que te'n posin de fora, sinó que tu mateixa ja n'estàs produint. D'acord? Retorn més aviat al pes habitual. El fet de donar al pit crema 400 calories cada cop que estàs donant el pit. És a dir, no s'ha de menjar per dos, òbviament, però el teu cos torna molt abans al lloc. Hi ha la prevenció de l'osteoporosi i també la prevenció del càncer de pit i càncer d'ovari.
Això funciona a nivells hormonals, hi ha hormones que ens protegeixen de tots aquests càncers i donant al pit aquestes hormones estan als nivells ideals. Després hi ha uns beneficis compartits. Doncs la llet sempre estarà a punt, no ens cal comprar biberons, ni tetines, ni calentar biberons, ni esterilitzadors, ni totes aquestes històries amb una bossa així d'enorme, no? Només anem on anem i a qualsevol lloc sempre estem a punt, està a temperatura ideal. El contingut al que la criatura necessita. No necessitem res més que la mare i el nen i ho tenim a punt. I l'altra part molt important, i l'he canviat de color perquè serà la part important de la segona part de la xerrada, és que augmenta aquest vincle mare-fill. Això tan especial que només pot explicar i entendre les mares que ho heu tingut i ho heu viscut. Així us heu sentit. Els beneficis econòmics, òbviament, tot allò que no hàgim de comprar són diners que ens estalviem. Doncs aquests diners els podem invertir en una altra cosa, no? També són els beneficis ecològics, perdó, perquè òbviament doncs, necessitem aigua per netejar biberons, ni escalfar-la, per tant no gastem llum. Bueno, doncs també és un benefici ecològic. Ja veieu que beneficis n'hem dit molts i encara en podríem dir molts més, perquè n'hi ha 50 milions més. Bueno, i ara entrem una mica. Quan ens apareix la llet? La pregunta del milió. Però ja tinc llet, després de parir ja en tinc, i tant. Mireu, durant l'embràs, els pits es van preparant. Aquí en les fotos, a veure si funciona això, sí. Això, o sigui, el pit va augmentant, com veieu, de tamany, aquestes boletes. Vale, doncs tot això serà on hi haurà guardada la llet. I el pit ja es va preparant. Des que tu et quedes embarassada, el teu cos ja comença a canviar. Ja es comença a preparar per al dia que hagis de parir i després donar-li el pit. Naturalment, no cal que facis res, que el teu cos ja ho està fent. Aleshores, doncs, quan la criatura neix, el que nosaltres ja tenim és el calostre. El calostre el tenim entre el primer i cinquè dia postpart i també durant l'embràs. Moltes vegades durant el part les mares ens diuen «Mira que m'està sortint llet ja!» Perquè, bueno, com que hi ha tantes hormones en moviment al part, doncs moltes vegades hi ha aquesta, bueno, doncs que surt la llet. El calostre, tan important, perquè és la part on hi ha aquestes immunoglobulines de les que parlàvem abans, la vacuna dels recent nascuts. Després hi ha una llet de transició i una llet madura. I direu, per què tantes? Doncs, bueno, perquè el nostre fill canvia, té unes necessitats diferents el primer dia que la primera setmana. I la llet es va adequant a les necessitats de la criatura. Fixeu-vos que tot el que us estic explicant és sense fer res i sense comprar res. Només quedant-nos embarassades i tenint un fill, ja estem preparades per parir, per donar-li l'aliment que necessita. I em gaudeixo, jo, el meu fill i els dos alhora, de tots aquests beneficis. És important, eh? No, jo penso que no en som conscients perquè ens han atabalat massa amb la lactància, amb la lactància, la lactància, i no som conscients de tot el que ens aporta. I com funciona? Doncs tampoc cal comprar res. Funciona que quan el nadó està al pit i està popant, segrega doncs, tot aquest batiburrill d'hormones que deia i com més mami, més llet produirà. D'altra banda, què passa quan el nen no popa? Si no popa, disminuiran aquests nivells d'hormones i el que farà és que no produïm tanta llet. És tan senzill com això, eh? Com més estimulació, més llet tinc. Si no estimulo, no tinc llet. No és que a les cesàries moltes vegades pot ser un sentit, és que tarda més a pujar la llet. Bueno, la història no és que trigui més. Si tu estimules més, et pujarà igual. El que passa que moltes vegades la mare, com que és una cesària i la tenen més hores, doncs que no es pot bellugar tant, li fa més mal i no s'estimula. Però puja igual de ràpid que en un part. El quid està en posar-se la criatura al pit perquè ell estimuli i quanta més estimulació, més llet hi haurà. No hi ha dones que tenen més llets que altres, no. La història és que unes se'ls hi posin com més estímul, més producció, no hi ha més. Per això diem que és important que buidin bé el pit, perquè un cop buidat es torna a omplir. I això que diuen és que ara ja no en tinc, acaba de popar. Doncs tampoc, sempre hi ha un magatzem guardat aquí. Ara aquest magatzem, a la que es comença a buidar, en tornem a produir. I per tornar-ne a produir necessitem que torni a popar.
I això són les dues hormones triomfals. Sentireu a parlar de l'oxitocina, és el com funciona, no? L'oxitocina la sentireu per les contraccions, en parlàvem abans doncs, perquè la matriu et torni a puesto, però és igual d'important per la lactància. Sense oxitocina no hi haurà una lactància exitosa. Quan el nen popa, produeix oxitocina. I l'oxitocina el que fa és aquest reflexe de que surti la llet. Per altra banda, quan el nen popa, també segrega prolactina i la prolactina produeix llet. Hi ha milions més d'hormones, però aquestes dues segur que les sentireu o si llegiu, sentireu o veureu escrit doncs, això, prolactina i oxitocina. I aquestes dues hormones també són gratis. L'únic que hem de fer és posar-nos el crio a la popa i que popi. I només popant, el nostre cos envia una senyal al cervellet, això d'aquí dalt, el cervellet i ja segreguem la prolactina i l'oxitocina. I ara perquè entenguem, ja sabem que tenim els beneficis, sabem que tenim llet, sabeu com ho podem fer, hem d'entendre què tenim a dins del pit, de què està format, no? Per entendre com el nen s'ha d'agafar. Mireu, per entendre'l us diré que això d'aquí és com uns magatzems. Vale? Com el súper. El súper que anem a comprar la llet i que anem a comprar el que sigui. Aquesta zona d'aquí és el rebost de casa. I aquí és la sortida, és quan ens ho mengem. Vale? Això és el mugró, aquesta part d'aquí és l'aureola i tot això és la resta del pit. La llet es fa en aquests globets, en aquests núvols. I per aquestes carreteres baixa i es queda en aquest magatzem, que és de l'aureola, i d'aquí el fem sortir. La criatura, el que us diem, com s'ha d'agafar el pit? S'ha d'agafar l'aureola. Per què? Mireu, si no ens agafa l'aureola, amb aquest rebost que tenim aquí, no ens el traurà. Per tant, si això no es buida, no baixarà més llet de dalt. Enteneu? És important el buidat d'aquí, perquè si no d'aquí no n'anirà baixant. Quan això es buida, la llet automàticament va baixant. Si aquí no es buida, no en baixarà. Això què vol dir? Que el nen s'agafarà el mugró, que no agafarà pes perquè no menjarà prou, que a més us farà clivelles, us farà mal quan popi, per tant, no funcionarà. És a dir, que ens ha de quedar clar que la criatura s'ha d'agafar a l'aureola. Això moltes vegades segur que també ho heu sentit o ho heu llegit. Aquí, o sigui, la foto no es veu massa amb el pit, la part de l'aureola, veieu? El mugró i les boletes que surten ara al final de l'embràs, que no us heu d'assustar, que són normal. No es veu gens de bé la foto. Sí, a veure si podem. Per tant, sapiguem com és el nostre pit, ja sabem com ens hem de col·locar el nen. Primer que tot, tenir clar que no hi ha d'haver dolor. Quan jo em poso el nen a popar, he de ser capaç, jo conto fins a 10. Si he comptat fins a 10 i tinc el mateix dolor que quan he començat, el traiem i tornem a començar, perquè hi ha alguna cosa que no estem fent bé. Els llavis de la criatura com estan? Doblegats cap enfora. No veieu res a la foto, eh, que no? El nas i la barbeta toquen el pit. Les galtes estan rodones i veiem que la mandíbula es belluga. No veiem foto. Com no es pot plegar més això, eh? Pues noies, ja em sap greu. És a dir, llavis cap a fora, bueno, jo us ho faia, llavis en fora, tant de dalt com de baix. La mandibuleta i el nas toquen al pit, sense por, no s'ofegue la criatura, no passa res. Ell, si s'ofegue, tirarà el cap enrere. Important, doncs, que li deixem el cap lliure perquè es bellugui quan vulgui. Les galtes estan rodonetes i no hem de sentir cap... Això no s'ha de sentir. Quan un nen popa, fixeu-vos, no se sent res. Està popant tranquil·lament. A veure si hi ha alguna foto que veiem més. Les diferents posicions de popar. La típica sentada, estirada al llit, la posició de rugbi. Aquesta posició d'aquí és el capet de la criatura al meu pit. I això és típic, per exemple, en un sofà, el reposabraços del sofà, col·loquem el nen allà i de... i ha agafat encara a la popa. Per què hi ha diferents posicions? Hem vist les diferents carreteres,
abans, que us deia, aquells camins, doncs aquells camins el que necessiten és buidar-se tot. Moltes vegades alguna mami ens diu que tinc aquí una zona dura, doncs el que hem de fer és canviar de posició. Ni que ens vagi bé una, hem d'agafar-ne més, perquè a més de buidar-se totes les carreteres, el que farem és no cansar sempre la mateixa zona del mugron i de l'aureola. I per vosaltres, quan esteu dormint, doncs que sapigueu la d'estar estirada al llit, que no us hàgiu d'aixecar, no? Si esteu sentades a la butaca, en fi, anar canviant. Més posicions, estirades. I què cal saber? No sé si aquí ho veieu algo més, el tema. Llavis en fora, aquí la barbeta toca, el nas no hi toca, per tant no seria prou correcte. Eh? Nas i barbeta toquen. Doncs una posició i una succió correctes ajuden a prevenir la formació de clivelles, és el que ja us havia dit. Si el tenim ben col·locat i no ens fa mal, la lactància serà exitosa. Anar canviant les postures, que també us ho he explicat. Llavors diu, durant les primeres setmanes de la lactància requereix disponibilitat de la mare 24 hores al dia. És a dir, són 24 hores al dia, 7 dies de la setmana, el qual vol dir que heu d'aprofitar per dormir quan dormi la criatura. I la feina de casa, si no la sap fer el marit, com aquí, doncs ja s'espavilarà, no corre pressa. Ara us heu de centrar, lo important sou vosaltres i la criatura, si hi ha dos plats bruts o quatre, doncs ja es fregaran. I si no, la sogra o la padrina, que segur que tenen ganes. Els nadons no necessiten ni biberons d'aigua, ni suc, ni llet artificial, ni xumets, no necessiten res. Com us deia, tot el que necessitem és gratis, som nosaltres i el nostre cos, no necessitem res més. I aquí un petit, ja hi estic, la meva part més teòrica. Tres pinzellades de que li passi, com és el nostre nadó, què és el contacte precoç i què és això del vincle. Saber que el nadó quan neix, neix amb una alerta tranquil·la, si veieu aquí al final, són diferents estats, són uns estats de consciència del nadó, que es diu. El nadó, els estats de consciència, o està dormit, com nosaltres, o estàs despert, d'acord? Quan estan dormits poden dormir molt profundament, molt superficialment, que serà la fase REM, que potser ens sona, que és quan somien i tot això. Poden estar adormilats o somnolents, són diferents estats de consciència quan estan adormits. O quan estan desperts estan o no, amb alerta, però pot ser una alerta inquieta o una alerta tranquil·la. Què és el que ens sabrà potser distingir una mica de dir inquieta o tranquil·la? L'alerta inquieta són aquests nens que estan amb els ulls molt oberts, estan molt inquiets, no paren de moure's i potser fins i tot al final acaben doncs, plorant, no? I l'alerta tranquil·la és el que li passa al nadó just quan acaba de néixer. Són aquestes dues primeres hores que és l'alerta tranquil·la. Si us hi fixeu o si recordeu els vostres parts, depèn de com hagi anat, doncs podeu recordar la millor de que el nen quan surt i potser té els ulls molt oberts, està tranquil, està com a buscant, com a repte, es mou, però si està damunt de la mare, no plora, no? Està tranquil, és l'alerta tranquil·la. I és aquesta alerta, aquest estat de consciència, el que el nadó li permetrà fer totes les coses en aquestes dues primeres hores que són tan importants després del part. Té moltes habilitats el nadó. Una d'elles és la vista. Saben que, evidentment, quan estan molt lluny, doncs no, és la seva vista no és perfecta, és borrosa, però s'ha vist que amb una distància d'uns 20-45 centímetres, que és la distància just del pit de la mare a la vista, a la cara, hi veuen perfectament, d'acord? Són capaços de distingir una cara, una fisonomia, i si la mare els mira, ell també et mira, el nadó també el mira, són capaços de seguir-te amb la vista. La veu de la mare la reconeixen, penseu que ha estat a dintre vostre, sí que són uns sorolls molt més amortiguats pel líquid, però la coneixen, no? És un so que durant 9 mesos s'han familiaritzat. Llavors, el fet de quan surten sentir que vosaltres els hi parleu, els hi dieu coses,
ells els hi va molt bé perquè estan recordant i saben que aquesta persona la coneixen, no? 9 mesos que la coneixen. L'olfacte, l'olor, sobretot al principi, és l'olor del líquid amniòtic. Cada mare, cada líquid, té una olor característica, d'acord? I aquest nen, pel mateix fet d'estar a dintre, té desenvolupat l'olfacte amb la detecta l'olor del líquid amniòtic. La mare fa aquesta olor. El nen, quan surt, tot ell està impregnat de líquid i li servirà per orientar-se i per saber que està en un lloc segur, que coneix, perquè l'olor el tranquil·litza i l'ajudarà a arribar al pit. El gust, el mateix. Dintre del ventre també van fent petites glopades, tot i que no tenen el sistema digestiu en funcionament, evidentment, però això els permet que aquest gust també el reconeguin. I el tacte és també fonamental. Tant els petits com nosaltres ens agrada molt quan ens fan massatges, només notar unes mans que et toquen, t'acaricien. Doncs els nens és una de les maneres que tenen millor de transmetre i ells reben la informació de que està bé o està malament, depenent de com, si tenen contacte directe o no. Per això és tan important el contacte, l'abraçar-los, l'acariciar-los i l'agafar-los, d'acord? Llavors, una cosa molt important també és que, sobretot, la part de les mans, els punys i tota la zona de la boca, tenim una quantitat tal gran de receptors que ens ajuden, sobretot en els nens, a identificar i saber si van bé o no van bé. Llavors, moltes vegades, si recordeu, a la millor les que ja heu tingut, que esteu amb els vostres nens, se xupa el puny. És que té gana ja. No, el fet de que no, perquè fins que no ha sortit i no s'ha tallat el cordó, el nen ha estat alimentat perfectament. És una manera que tenen ells de, amb l'olor, amb el gust, l'olfacte i el gust, els ajudarà a dirigir-se cap al pit, d'acord? Llavors, és bo que el nen xupi els punts i deixar-lo, no apartar-li. No, home, no. No, vés a la popa, sí, ja hi anirà, l'hem de deixar. Ell ho fa, és molt intel·ligent, ells tenen els seus instints i ho fan per això, d'acord? O sigui que sabem que tenen unes moltes habilitats i les han de conèixer, d'acord? Ens ajudarà a saber per què fa totes aquestes coses. Continuem. Què és el contacte precoç? Doncs és el contacte pell amb pell immediatament després del naixement. D'acord? Durant les dues primeres hores és quan el nen està amb aquesta alerta tranquil·la que hem comentat, quan reconeix l'olor matern i quan es produeix el vincle mare-fill, que en parlarem una mica més endavant perquè entenguem què vol dir tot això. Amb aquest contacte precoç, el que nosaltres afavorim és a que el nen faci tot això, no? Si el deixem damunt, si nosaltres deixem un nadó damunt de la mare, i a la millor us va passar, veurem que, i no interferim, és a dir, el deixem, i a veure què faci, no? Veurem que repte, que toque, arriba el mugró, el va tocant, i comencen a aparèixer aquests reflexes de búsqueda, que són, se succiona el puny, fa com llengüetades, obre la boca, fa com una salivació, i tot això va dirigint-se cap a l'areola. Tot això ho ha de fer perquè ell arribarà per si sol a enganxar-se al pit, però li hem de donar el seu temps, d'acord? Llavors, no sé si es podrà veure, tenim aquest vídeo perquè entengueu el que fan els nens. A veure si es veu. Veieu? El nen està aquí al damunt, fa aquests cops de cap. Vale, veureu que ara s'espenyarà fora amb les cames. Busca molt, fent cop de cap, estima de la llum. Però veieu, aquests cops de cap va obrint, va buscant, va olorant, tot això ho ha de fer. I s'agafa, sol, no l'ha tocat ningú. Vale? I s'agafa. Vale? És molt important deixar-los, eh?
Molt important perquè ella, si ho fan ells sols, se'ls queda gravat al seu cervell i després no tindran cap problema. Per què? És com quan nosaltres fem una cosa sols i fas tots els passos, segur que te'n recordes, no? Doncs els serà molt més fàcil després, la lactància està com assegurada, per entendre's, no? Si d'aquestes dues primeres hores es produeix o es pot arribar a produir aquest agarre que es diu, doncs per si sol, vale? Sense cap interferència. No sé, després si voleu ens podeu explicar una miqueta, bueno, hi ha també una mare que ens explicarà la seva experiència, i si voleu comentar com us va anar a vosaltres i si vau poder disfrutar d'això. A veure, continuem. Que no. A veure, perdó, un momentet. Continuem. Què pot passar si volem ajudar en aquests moments? Tant qui volem ajudar, a vegades som els professionals, no? O la mare, no? La mare, si ajuda, ja està bé, no? Però vull dir els professionals que volem ajudar perquè no tenim paciència. Però és que aquests reflexes que fa dels cops de cap, de reptar, de succionar, de salivar, de buscar, doncs s'aboleixin, clar. Ja no li deixes que ell per si sol comenci a fer tot això. Llavors, a l'hora d'agafar-se, si és que li fas agafar, doncs potser la posició de la llengua que l'ha de ficar sota del mugró, doncs no ho faci bé. Però tot simplement és perquè ens volem, tenim molta pressa, no? Ens sembla que, ai, és que no s'agafa. Un nadó pot estar doncs, des de, no sé, potser el més ràpid, 15 minuts o 20, fins a 70 minuts, a que faci la primera presa per si sol i no passa res. Es considera normal. L'únic és tenir molta paciència. Sí? Continuem. I què passa si deixem el nadó damunt de la mare durant aquestes dues primeres hores sense que s'interfereixi, no? Doncs els avantatges per la mare, que els ha comentat la Cristina, és que ja es produeix una secreció d'oxitocina, l'hormona reina. D'acord? Aquesta secreció d'oxitocina la mare l'ajudarà perquè també li produirà un efecte desestressant i relaxant, a part de que ajudarà a fer que l'úter es contregui i evitar doncs, una hemorràgia en el postpart. I ajudarà a que es produeixi aquest vincle mare-fill, que ara en parlarem. I en el nadó, quins avantatges té el deixar-li que faci tot això? Doncs el nadó també recupera d'un estrès, perquè ell també ha patit un estrès, d'acord? Té un efecte analgèsic, afavoreix aquest vincle i normalitza la glucèmia, el sucre del nen, la seva temperatura corporal, normalitza la respiració, la tensió arterial, d'acord? I també una cosa que és molt important és que afavoreix la colonització de la flora sapròfita, que és tot això. Resumint, vol dir que el fet de que el nen se vagi arrastrant per damunt de la mare i vagi xupant, i vagi engullint, representa que la flora que nosaltres tenim, tots aquests mini microbacteris que tenim, ell els engull, són bons per amb ell, no són dolents, i els ajuda a recobrir tot el seu tracte digestiu i així els evita d'infeccions fins que ell no és capaç de començar a crear-ne per si sol, abans de que tot el que hi ha per l'hospital li arribi primer. Per això és important tot aquest arrastre que estigui damunt de la mare. Si se separa, què passa? Pues un plor de protesta i de desesperació. Protesta i desesperació, es troba totalment sol, d'acord? Per això és important el agafar, molt important. I què és això del vincle?
Doncs, aquest senyor és el John Bowlby, no sé si ho dic prou bé, que és un psicòleg dels anys 60, diu que va estudiar el mal lligam entre pares i fills i la posterior conducta d'aquest. D'acord? Aquest senyor es veu que, bueno, doncs ja la seva infantesa no va rebre un bon tracte, diuen, i ell va voler estudiar i es va interessar en això i va dir que què passava, no? Si no rebia un bon tracte, què els hi passava a aquests fills, no? I va definir aquest vincle. Diu que és un instint biològic destinat a garantir la supervivència dels nadons. El vincle és un llaç que s'estableix entre el nounat i la seva mare i té la funció biològica de promoure la protecció, la supervivència i, en última instància, la replicació. Vale? Quina finalitat té l'apego, que també és tot el mateix, l'apego o afecció, si voleu, en català, és la de mantenir la proximitat física amb la figura materna per evitar l'estrès de nadó. D'acord? Els nadons s'estressen. Sí? Si els deixem sols, s'estressen, es desesperen, estan sols, no saben què passa. I llavors, aquest psicòleg, juntament, bueno, n'hi havia d'altres, però aquests psicòlegs diuen que considerem essencial per la salut mental que el nounat i el nen petit experimentin una relació càlida, íntima i continuada amb la mare, o substitut matern permanent, si fos el cas de que no hi hagués la mare, en la qual els dos trobin satisfacció i gaudeixin. O sigui, li donem molta importància al contacte, a agafar, a acariciar, a calmar. L'oxitocina, torna a sortir. L'oxitocina i altres hormones juguen un paper molt important i crucial en l'inici del vincle. L'oxitocina és l'hormona de l'amor. No sé si l'heu sentit alguna vegada. Doncs és l'hormona de l'amor, de l'altruisme, d'oblidar-se d'un mateix. S'obtenen els nivells màxims d'oxitocina, la dona, a l'hora d'haver parit. D'acord? Llavors, aquesta hormona el que ens fa és que es produeixi l'enamorament amb el nostre fill. És aquest vincle, que aparegui tot això. I dius, no saps què passa, és tot química, és química pura. Li passa a la mare i li passa al nadó. D'acord? Llavors, per això és tan important que es pugui passar tot això. Pugui estendir el teu nadó al teu damunt, pugui reptar, pugui fer totes aquestes coses que té que fer i que sap fer. D'acord? I la succió del pit genera l'alliberació d'oxitocina materna, d'acord? O sigui, ara aquestes mares que estan alletant estan alliberant l'oxitocina, que d'una banda els servirà perquè expulsi la llet, però el que també els provoca a les mares és que els indueix a la tranquil·litat i fomenta un major interès per les relacions de proximitat i la predisposició a crear vincle. D'altra banda, s'excreta per la llet, o sigui, aquesta oxitocina, a part de tindre-la tu, també li passes a la llet i indueix al lactant canvis fisiològics de calma, de tranquil·litat, de plaer, millora el son, augmenta el desig d'interacció social, tot això afecta al nadó. I també potencia la memòria social i la tranquil·litat en el nounat. O sigui que és molt important. Sí, i és molt fàcil d'obtenir. Només cal ficar-te-la al pit i que el nen et succioni. Hi havia un pediatre, em sembla que era, o ara no sé, que van estudiar l'oxitocina, però ja no a nivell dels nadons, sinó com afectava, doncs, a nosaltres, no? A l'adult. I al final va recomanar fer-se 5 abraçades cada dia, però fer-se unes abraçades bones, perquè el simple fet de que t'agafin i t'abracin fort, doncs ja té, uf, tu ja alliberes l'oxitocina, no la quantitat tan gran i tan important que s'allibera després del part, però alliberes oxitocina i això et fa estar en un estat de tranquil·litat, de, bueno, no passa res, d'altruisme, d'acord? Et fa estar en un estat de felicitat, d'acord? Actuacions que podem fer servir, que podem fer per afavorir aquesta, la lactància i el vincle mare-fill. Doncs, què farem? Què podrem fer perquè es
pugui ajudar a la lactància i a que es produeixi tot això. Doncs l'allotjament conjunt mare-fill, ja des de l'hospital, amb tu, que no et separin. Per sort, actualment, els hospitals van veient que van canviant les coses i amb, gràcies a l'evidència científica se n'adonen de que s'han de canviar i que el millor és això. Nosaltres tenim la sort que aquest hospital d'aquí Lleida, això es fa, d'acord? La mare, quan neix amb el seu nen, ja no se pare. I a més, el pare també hi és. Donar temps a que s'agafi per si sol al pit, és important, aquesta paciència, després ja tot anirà bé. No banyar el nadó perquè no perdi calor corporal, per una banda, i perquè no es desorienti amb l'olfacte. Això, sobretot, és molt recomanable les dues primeres hores després d'haver parit. Després, si vols, no cal a les 3 hores, o sigui, sempre hi ha temps de banyar-los o de netejar-los. És important l'olfacte, la impregnació que tenen ells de dintre del líquid, tot això els ajuda a poder fer totes aquestes coses, no? Tots aquests passos per poder arribar a agafar-se el pit i alletar-se, no? Afavorir el contacte pell amb pell per tot el que afavoreix la seva regulació fisiològica, és a dir, regular la temperatura, la respiració, el sucre, la tensió arterial, es calmen, contacte, pell amb pell. Però pell amb pell directe, no vestidets i al damunt, no. Despullats i pell amb pell. Deixem el bolquer i ja està. Hem d'ajudar, perquè per afavorir tot això també hem d'atendre el seu plor, no els hem de deixar plorar, fer lactància materna perquè ens ajudarà a segregar l'oxitocina i tenir disponibilitat i sensibilitat i el que vulgueu ficar-hi de... amb tap. D'acord? I aquí acaba la nostra xerrada de llevadona sobre què és la lactància, sobre què sabem de la lactància. Hi ha moltes... Bueno, primer, moltes gràcies, sobretot la Sònia que m'ha convidat. Si em permet explicar una miqueteta, el meu marit, bueno, la família del meu marit doncs, viu al poble, al Poal, al poble de la Sònia, i pel meu segon fill, en Marc, doncs, a l'hora de la rehabilitació, doncs, quan ja tens el nadó i bueno, doncs, estàs doncs, per anar la primera vegada al lavabo després del part i bueno, les primeres parell d'horetes, doncs va coincidir doncs, que ella doncs, tenia torn, era la nit, sense a la nit, i bueno, a través d'aquell doncs, moment doncs, ens ha anat veient, poc o molt, no? Però bueno, va haver la connexió i bé, l'hora del part ha sigut per mi, tant un com l'altre, doncs, buf, una experiència fantàstica en la qual doncs, ara doncs, una miqueteta us faré 5 cèntims, que sobretot he gaudit molt, no? I bé, això doncs amb ella quan ens trobàvem doncs sempre sortia el tema, no? I bé, doncs i per això doncs estic contenta que m'hagi convidat. Bé, en principi he fet una mica doncs de presentació sobre tot el que és part, no? De la manera més humil i com a mare, no? Vull dir que intentaré explicar-vos de la millor manera. Sobretot perquè les emocions costen, no?, d'explicar i és difícil a vegades. Bé, una mica doncs, aquí considero que tots fem camí, no?, i la preparació al part doncs, no deixa de ser doncs, un altre camí, no?, una preparació doncs, cap a un viatge, no?, i en aquest cas doncs, és un viatge que no hi has estat mai, no?, al lloc. Bé, doncs bé, donar llum. He dividit la presentació amb conceptes i de cada concepte doncs, una miqueta doncs, el que vol dir el concepte. És un fer camí, primer que tot, amb una mateixa, no? Tot i que evidentment doncs, també doncs, tens el fillet, el nadó al ventre, però no deixa de ser un camí junt, no? O sigui, que tens un a l'altre. I sobretot a l'hora del part, pensar que no és el que tu patiràs, no? Entre comes, sinó que són els dos costats, no? És el bebè i ets tu. Vull dir que no estàs sola. Bé, la confiança a l'hora de donar llum, doncs bé, jo puc comparar doncs, una mica entre el primer i el segon,
I potser, evidentment, el primer, la confiança és més lleugera, és més fràgil, i després amb el segon, doncs, com que ja saps una miqueteta doncs, com anirà, doncs, és millor, no? Però de tota manera el que aquí volia dir és confiança amb la llevadora, no? La meva llevadora d'aquí de Mollerussa, la Mare José, doncs a nivell personal ha sigut una persona clau perquè en qualsevol moment hi ha anat. Després del part, amb el primer, amb el segon, i a vegades amb qualsevol excusa doncs, l'he anat a veure per qualsevol coseta petita, no? Vull dir que molta confiança amb ella. I sobretot, doncs bé, doncs que tot anirà bé, no? I si em permeteu dirigir-me una mica més a les que esteu a punt, no? Si és el vostre primer, les tres, val. O sigui que tot anirà bé, no? El positivisme de que tot perfecte. I si surt alguna cosa, doncs en el seu moment doncs ja se solucione. Bueno, aquí una mica ja us he explicat abans. Preguntar dubtes sempre. I sobretot el que a mi em va anar molt bé era aquestes tres apartats que us he ficat, respiració, postura i punt, el que és en el moment de la contracció. Són tres coses que, com que estàs tan pendent de fer la bona respiració o intentar recordar en aquell moment com s'ha de respirar, la postura, per exemple, per l'Helena em va anar molt millor estar agitada quan vingui la contracció, i pel Marc em anava molt millor doncs, asseure'm, no? Però igualment estàs pendent de la millor postura per aguantar la contracció. I després l'altra cosa era mirar en un punt i fer aquestes tres coses pues, alhora, no? Respirar correctament, una bona postura i mirar el punt. Amb el Marc ho recordo molt millor, doncs, un dels monitors doncs, havia una llumeta i mirava la llumeta. I fent aquestes tres coses, doncs ja me n'anava a tres quarts de la contracció i fins a la propera, no? I això, la veritat és que em va ajudar molt i va ser doncs a través doncs de la meva llevadora, doncs que vaig ser conscient i la veritat és que ho vaig fer servir, no? Perquè a vegades t'expliquen coses i en el moment del part dius, "Ui, no me'n recordo de res", però la veritat és que em va anar molt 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 bé. Molt bé. Bueno, la parella, sobretot compartir l'experiència, no? Tant mentre estàs en estat com durant el part, però a mi el que em va anar molt bé doncs, és simplement la companyia, no volia que em digués absolutament res, o sigui, companyia igual al silenci, no? Sense parlar de res, simplement ens mirava i em deia que un altre, no? I li feia així, jo concentrada, amb la postura al punt i la respiració. I sobretot el tacte, tant amb el Marc com amb l'Helena, simplement el que necessitava, una cosa tan senzilla i tan curiosa, i això no ho vaig descobrir fins al moment, és que quan estava sentada, ella estava sentada aquí al costat, i ens tocàvem el peu. No? I el peu així, imagino que això és el peu doncs, del marit, no? I el peu així. Només necessitava això, ni que em toqués, ni que res. No? I bueno, és una cosa que tan... amb els meus dos fills, doncs, bé, és una manera de suportar doncs, el moment millor, no? La contracció, sobretot. Bueno, una mica la força, no? Sobretot, és una experiència doncs, que si no has viscut mai, si no és el segon, doncs, no saps del com et trobaràs, què trobaràs i d'on trauràs doncs, la força doncs, perquè doncs, tot vagi bé i simplement ho disfrutis, no? Ho gaudeixis. Sobretot primer és la personalitat. Tinc amigues doncs, que diuen, ostres, doncs, jo em vaig ficar molt nerviosa, descontrolada, no? I suposo que també va doncs, un amb un mateix doncs, com ets, no? Si ets més tranquil o si ets més del món de la relaxació, del ioga o de les coses així més de meditació. Si em permeteu, faig un salt. Persona admirada, a l'hora del part, a mi el que em va anar molt bé també és que pensava en algú o en alguna cosa que em donés la força, sobretot per no concentrar-me en el dolor, no ens enganyem, sinó en distraure'm una mica, no? Aleshores, la meva persona admirada era la meva iaia, no? Que no hi és, que es va morir, no? I era la persona, la cosa, la força on jo li agafava i pensant en ella, doncs era una manera doncs, de gaudir de l'experiència sense estar
enfocat en la contracció, en el dolor, en que vagi bé, en fa moltes hores que estic aquí, i era doncs, la manera no? d'on treia la força. I una altra cosa que em va ajudar molt, sobretot pel Marc, doncs que un dia em va arribar un PowerPoint amb un enllaç del YouTube on havia el naixement d'un elefant. No? I bueno, dic, pues me l'envien, doncs el mires, no? I a més ja estava de baixa, que em faltava poquet. I és increïble doncs, com un animal, doncs, l'elefanta, no? Que no sé com seria, no? L'elefant femella, doncs tenia la criatura, bueno, l'elefantó, sense cridar, amb una tranquil·litat, simplement se li molla la cua, no? Increïble. La veritat és que l'altre dia el vaig buscar i us soc sincera que em va fer una mica de cosa de portar-lo, perquè bé, es veu tota la sang, tot com surt el líquid, i pensar, bueno, si elles volen indagar, doncs ja el veureu, no? Però a mi també és una altra cosa que vaig pensar, bé, les persones no són més també doncs, que animals, però amb el coneixement i suposadament amb molta més intel·ligència, no? Aleshores, dic, si un animal, doncs, pot fer-ho amb tranquil·litat, doncs vaig pensar, no, doncs suposo que jo també, no? Després, quan arriba l'hora, potser tot canvia, no? Però, si més no, crec que la preparació és important. Bueno, una mica també aquí va relacionat amb el que deia de la força, no? Que va més enllà, doncs, de treure un ser humà petitet del teu ventre, sinó que va algo més enllà, no? Aquest vincle que dèiem, no? Que aquest vincle, evidentment, és més poderós que el dolor, que la por, tot allò doncs, que desconeixem. Tant pel primer com el segon, considero, perquè tot i que pel Marc ja sabia de què anava la cosa, no deixava de ser també, doncs, evidentment, un nou fill, una nova situació, no? Que per molt que sapigués el que era una contracció, pensava, bueno, potser és diferent. Et fa igual de respecte, però amb un matís, no? I, evidentment, doncs, el que no es veu moltes de les vegades és més poderós que el que es pot tocar, no? Això és, cal tindre-ho en compte. El dolor, i sobretot pel que fa també relacionat amb l'epidural, que em sembla que va tot junt. També depèn dels llindars de cadascú, no? Vull dir, hi ha persona que ho suporta més i d'altres ho suporta menys, no? Després, si considerem que no és la mare doncs, que dona a llum, sinó que és la mare i el nadó que fan doncs, que l'experiència succeeixi, sembla que aquest dolor doncs, ha de ser menor. Si més no, en el meu cas, considero doncs, que sí. Sobretot concentrar-te i una ment distreta. I aquí torno doncs, a el que us comentava de la llevadora, doncs, que em va dir, bueno, ens va dir a totes, evidentment, totes les mames que érem allí, el del punt, la respiració i la postura. I tot això fa doncs, que bé, el moment doncs, el puguis gaudir. El puguis gaudir. Val, aquí una mica epidural i valentia ho he titulat així perquè vaig preferir optar per l'opció de no voler l'epidural, no? I quan ho comentes et diuen, oi, que valenta. Jo crec que no, jo crec que es relacionen dues coses que crec que no tenen relació. Vull dir, tant és bona l'opció de amb com de sense, no? Aleshores, relacionat amb el que parlava de que és molt important o molt poderós doncs, allò que no es veu més que no pas allò que es toque, doncs la meva pregunta és si existeix el sofriment quan es dona llum una cosa tan preciosa com és la culminació de l'amor entre tu i la teva parella. Aleshores, per què no la vull? Doncs cadascú una mica no? s'ho pot qüestionar o, evidentment, si la podria necessitar. Les llevadores en tot moment et diuen, bueno, també no et tanquis perquè si la necessites després que no diguis, ostres, m'he fallat a mi mateixa, el que volia fer no ho ha aconseguit, no? A nivell de dona, vull dir que no, vull dir que estava totalment segura que si me l'havien de ficar per alguna raó que pot sorgir, doncs me la fiquen i no passa res, no? Vull dir que horitzons amplis que pots visualitzar i pensar com anirà tot, però després pot ser que canviï o no, o que és realment l'esperable, no? He de dir que vaig tindre dos parts de 10, vull dir, molt bé, molt bé. I bé, una mica la preparació
Fer l'amor amb la parella fins a l'últimíssim moment, tant amb un com per l'altre, ole, molt bé, tot i que evidentment, doncs clar, les postures són més incòmodes o simplement doncs, duré lo mínim, no? Que és, si m'ajudeu, és l'oxitocina natural, el semen, sí? Val. Ah, el que, vale, però quan representa... Ah, vale, és que vas ja amb això del pro i de l'oxitocina, val, per això he dit, per favor, ajudeu-me, val. Sí, que és el que segrega la dona, no? Val. Doncs bé, això tant per un com per l'altre, molt bé, com que per l'Helena em va anar genial, doncs pel Marc, bueno, ho tenia encara més segur, no? Vull dir que ho tornaria a repetir. Caminar molt, sobretot, i sola, no? Una mica preparar aquest vincle, preparar aquesta connexió, que el pare és de dos, que no és de la mare sol, i bé, una mica doncs, a nivell personal, doncs, intentar doncs, trobar doncs, l'equilibri, aquesta connexió doncs, amb tot això, doncs, considero que s'accentua, i quan arribes al dia, doncs, estàs, si més no, bastant preparat, i bé, amb la capacitat de poder-ho disfrutar, i no de dir, ostres, que sigui una hora curta, no? Pares doncs, pel carrer doncs, amb gent d'una hora curteta. Penso, bueno, i si és una mica més llarga tampoc passa res, no sé. I al fi al cap, el més llarg que pot ser un part, que ho desconec, crec que també es passa igual, vull dir, no? No sé. I bé, i sobretot disfrutar de l'experiència, no? Perquè considero que és una experiència única i que s'ha de disfrutar de la manera màxima, no? Des del principi fins al final. I bé, i una mica després, quan ja neix, ja és com un cel multicolor de sensacions, ja per tota la vida. Vale. I ja està, aquí seria una miqueteta, doncs, la meva visió i sobretot la meva experiència de lo que és sobretot la preparació del part i endavant, mamis. I ja està. De res. Gemma, moltes gràcies. Gràcies per la teva presentació i em sembla que aquí les mames que estan a punt, estan totes molt atentes a la seva experiència i, bueno, i si poden agafar alguna coseta i recordar-se'n en aquell moment, doncs suposo que us ajudarà i sobretot afegir de que les dones sou capaces i som capaces de fer el que vulguem si ens ho proposem. Mira, ara, si de cas, nosaltres tallem aquí la connexió i continuem i xerrem i fem preguntes i diem el que tinguem ganes, d'acord? Doncs, bé, no sé si ens veiem prou bé. Ens despedim de totes vosaltres i tots vosaltres. Ara ens quedem les que han pogut assistir i suposo que sortirà una bona xerrada, preguntes i dubtes i experiències. D'acord? Vinga, adéu.